Avui en dia tenim, almenys estem molt, molt propers, molt notificat el que és la Federació Espanyola de Futbol, que ha duit un canvi radical, allà on ha confiat en nosaltres, ha confiat en jo, i a partir d'aquí, pues, de director de l'escola de més alts entrenadors, directius, directius a comissions, vull dir que per tot tenim una quantitat de gent ficada dins la Federació Espanyola, que això és bo per nosaltres, perquè quan vaig entrar de president teníem 13.000 afiliats i avui en dia en tenim 30.000, vol dir que ha passat el doble. Vol dir que, i també tenim un problema gros, que tenim els mateixos cans i els equipos van més saturats cada dia, però tot això en sortim. Els equips que tenen més de 12 equips haurien de tenir un altre camp, a un camp de futbol 7, a un camp de futbol 11, i a partir d'aquí pues, ja s'acabaria tot això. Perquè ara, per exemple, no se suspenen partits, no se suspenen partits perquè de pal de base i tot això, perquè després, entre setmana, no hi ha moments que el camp no estigui saturat d'entrenos. Pensàvem que també no és construcció, després ara ja anem a canviar xespes, la majoria de camps ja necessiten canviar la xespa, i bueno, però jo crec que el seu moviment que hi ha en el futbol, la quantitat de gent que hi ha, jo crec que políticament, per tant que fan coses, haurien d'intentar fer qualsevol cosa més. Javier Tebas, que ha fet una gran tasca en el que és el futbol professional, sobretot per ajudar els clubs a treure molt de calés, això ha estat extraordinari. Després té una obsessió de governar tot el futbol. No és bo que la Lliga i el futbol professional, o la Lliga, o la Federació, estiguin de punta sempre. Han de parar les dues parts i intentar, lògicament, que tot aquest capital tan gros, que només els enduen 20 equips, pues que se reparteixi un poc per tot aquest futbol base, aquest futbol regional, aquest futbol femení, aquest futbol sala, futbol plaer, etc etc. Tot això ajudar un poc més en els que ho necessiten i que els grossos pues, deixin de cobrar un poc menys del que cobren.